Ens hem apropat a un centre terapèutic per conèixer el cas d'un jove que explica quan va començar a consumir marihuana i quines van ser les conseqüències. Estiguin molt atents. Jo sóc un addicte a la marihuana. Començo amb 16-17 anys a fumar. Va ser un viatge de final de curs, vaig provar la marihuana, em va agradar. I llavors ja vaig començar a fer consums esporàdics, un divendres, un dissabte, i quan veig que el consum de porros em provoca aïllament, desinhibir-me, desconnectar, als 19 o així començo a utilitzar-ho a diari. Clar, jo em fumava un porro i semblava que tot estigués bé, t'ho passaves bé, quan realment per dins estàs fet una merda, saps que tens problemes, saps que estàs enganxat i no saps com parar-ho, però hi ha un moment que no pots. La droga et tira més que la teva força de voluntat i no pots. Jo tenia problemes familiars amb la meva mare, una mala relació, amb el meu germà també havia tingut bastants problemes, crits, discussions, baralles, i el meu pare i la meva mare em van dir que si no volia ingressar a un centre em feien fora de casa. Fins que un dia em van dir fes-te maletes i te'n vas. I va ser un dia que jo vaig anar a dinar a un menjador social i aquell dia ho vaig viure fatal, ho vaig passar molt malament i allà vaig dir que necessitava ajuda, ho vaig acceptar perquè jo no vull viure així. Estava atrapat en un pou que no sabia què fer. Jo vaig entrar a finals d'abril, vaig fer el procés sencer aquí a Riera, que són 4 mesos i pico, depèn de com vagis evolucionant. I a mitjans de setembre jo vaig baixar a Barcelona a seguir amb el procés, amb el tractament, a un pis terapèutic de la mateixa fundació. Portava ara un mes i mig, estava començant a repetir conductes que feia abans i repetir patrons, de no explicar, de mentir una mica, de manipular. I em van donar l'opció de pujar aquí 3 setmanes més per treballar-ho i és el que vaig decidir fer perquè no volia en cap moment tirar tota la feina de 5-6 mesos enrere. Jo crec que és superimportant que tingues present que el fet de vindre aquí i demanar ajuda és de ser una persona molt valenta. El que és superimportant és no tindre vergonya i no tindre por a acceptar que estic necessitant una substància o estic necessitant un patró de comportament per poder tirar endavant a la meva vida, no? Aleshores, jo crec que això són coses que ens poden passar a totes les persones i que totes les persones en algun moment de la nostra vida hi ha algun sentiment que tenim ahí reprimit o que tenim obstruït i necessitem desencallar-lo. Jo he après moltes coses. El més important que penso ha sigut agafar consciència de tot el mal que fa tant el cànnabis com la coca, com l'alcohol. Estic orgullós de mi mateix, a casa també estan orgullosos i estic també amb la família millorant. Costa molt dir reconèixer-ho, parar, reconèixer-ho i acceptar-ho, que ets addicte a la marihuana i voler ajuda, perquè sol no te'n surts. I ara em veig capaç de fer moltes coses. Si tu vols, pots.